Primera audiència pública de l'any marcada per la poca assistència de públic, amb només sis tors de paraula, un fet que els veïns van destacar en algunes de les intervencions i que atribueixen, segons ells, a la poca legitimitat dels òrgans de participació del districte. Crec que és una mostra tant de l'expulsió paulatina de veïns que es dona a Ciutat Vella com de la poca legitimitat democràtica que té a aquest espai. I fonamentalment perquè esteu fent tot el que feu sense la participació ciutadana. Això és un exemple. Fixa't, fixa't bé quanta gent tens avui aquí. Això penso que hauria de portar una reflexió. La regidora va rebutjar aquest argument alegant que actualment existeixen diversos espais de participació i que els veïns no estan limitats a l'audiència pública ara els hi oferim aquesta via, com la resta d'òrgans de participació que hi ha, però també hi ha vies molt particulars centrades en la gent que ens ho demana en el lloc in situ, és més, i programant també accions molt concretes i taules de participació per temes molt concrets. L'antiga cooperativa obrera popular al segle XX va ser un dels temes protagonistes de l'audiència hi ha una reivindicació veïnal, de fet l'últim manifest que hem fet l'han signat més de 30 entitats i que si estem en un estat democràtic com a mínim això s'hauria d'escoltar. El que vam demanar és una, una investigació sobre l'incendi perquè ens sembla que es va donar curiosament una setmana després de que anunciéssim l'ocupació, com portava anys 8. Volem saber totes les converses que està respecte al segle XX i quines actuacions està, fent, està planejant el districte respecte a l'edifici del segle XX. Volem també un compromís del districte per adquirir aquest edifici de la forma que siga més assequible econòmicament. Volem també un compromís de districte, ara que s'està elaborant el nou pla urbanístic, de que no es canviarà la qualificació d'equipaments i també volem un, un compromís en què aquest edifici serà gestionat pel propi veïnat, que som els que millor coneixem el barri, coneixem les seves necessitats i sabem quin tipus de projectes s'han de portar a terme. El tema de l'incendi, tant els informes de Guàrdia Urbana com els informes de bombers, deixen clar que, que no hi ha indicis de que fos provocat, sinó que tot apuntava, tot apunta a que hi hagués un, un curt circuit elèctric. Respecte a l'edifici, la voluntat del, del govern és que aquest edifici sigui un equipament eh, de proximitat pel barri i en aquesta línia estem treballant. Aquest va ser el meu compromís i aquest continua sent aquest, el compromís d'aquest govern i d'aquest districte. Quan es clarifica la propietat, que és evident que nosaltres no ens podem saltar les, les, els procediments si hi ha un litigi doncs, que hagin de fer des del punt de vista de la justícia, eh, saurem, eh, per negociar l'adquisició d'aquest immoble que no es farà en cap cas a preu de mercat. I aquest era el compromís que ja havíem dit i que eh, refermem eh, en, en aquest cas. L'Associació de Veïns del Casc Antic va denunciar els problemes que generen les visites guiades en bicicleta pels carrers estrets del barri i va demanar explicacions sobre l'obertura d'una connexió a través del Parc de la Ciutadella. A veure com està això, hi ha pressupostat, crec, 6 milions d'euros. Quan al zoo hi ha edificis emblemàtics com l'Ombracle i l'Hivernacle i el Museu de Zoologia que estan caient a trossos, per tant, el que requereix allà no és obrir una avinguda, sinó restaurar aquells edificis que estan, estan ja totalment deteriorats la seguretat, la taxa turística i l'ocupació de la Rambla van ser altres temes que es van tractar a l'audiència.